Pirateria d'anar per casa. Ei! Hola, piratilles! Ei, senyor Coco, fixa't, ja arriben, ja venen. A veure... Ei, hola! Benvinguts! Hola! Hola! Benvinguts! Ei, espereu-me! Ai, ja sóc aquí. Benvinguts i benvingudes a la illa dels pirates. Hola! Jo sóc el capità Trujillo. Jo sóc la Talassa. Que guai que hagueu vingut. Us estàvem esperant. Oh, quina alegria quan arriben nous pirates a l'illa! Ja ho pots ben dir, senyor Coco. Com més serem, més riurem. I d'aquesta manera es fa més gran la colla dels pirates. Sí, però tenim un problema. Com? No passa res, Talassa, tranquil·la. No és greu si no tenen gaire experiència. Que no, Trujillo. El que jo vull dir és que els nostres nous amics i amigues no van vestits de pirata. Què? Ostres! Uf! Així no hi ha res a fer. A veure... Si n'hi ha un que encara va en pijama. Així no poden formar part de la nostra colla. Tranquil, senyor Coco. Disfressar-se de pirata és molt senzill i estic segura que els nens i nenes des de casa tindran material de sobres. Però, Talassa, com sabrà què posar-se? Quins són els colors adients? Els teixits de temporada? Tranquil, senyor Coco. La nostra amiga, la capitana Tramuntana, ha recorregut els 7 mars i se sap de pe a pa el manual pirata. Ella ens ajudarà. Bona idea, Talassa! Seguint els consells de la capitana Tramuntana, acabareu vestits com uns autèntics pirates. Així que ens retrobem disfressats tots en el proper vídeo. Adeu! Esperem les vostres fotos! Fins aviat, pirates! Adeu! Adeu!